Fins a 14 dotacions dels bombers es van desplaçar fins a una indústria situada al polígon industrial de Salelles, on un home hi va calar foc aquest dimarts. S'ha declarat un incendi dins d'aquesta nau que fabriquen gasos tèxtils. Ha propagat, hi ha una superfície d'uns 650 metres quadrats aproximadament de nau i ha propagat el que és el 50% de la nau. Part de la coberta ha estat col·lapsada i ha caigut i la resta de l'estructura està bé. Les treballadores van veure com l'autor, exsoci de l'empresa, calava foc a les instal·lacions després d'haver amenaçat i ferit d'un tret l'actual propietària de l'empresa dedicada a la fabricació de gasos estèrils. Analitzem en quin nivell es troba la projecció de la dona a l'esfera pública i ho fem amb 4 dones que prenen decisions. Mercè Rossich, Sílvia Gratacós, Àuria Caus i Olga Sánchez són les 4 regidores de l'equip de govern sorgit de les eleccions municipals del passat 22 de maig. Nosaltres hem de fer-nos valer i hem d'ocupar aquests llocs de treball de responsabilitat en l'àmbit privat com en l'àmbit públic perquè són persones preparades, perquè són persones capaces de gestionar, d'assumir responsabilitats i de prendre decisions. No perquè una llei ens obligui a que tinguem una participació en segons quins àmbits o en segons quins consells. Des del circ fins a la música, la interpretació, la composició, el cant o la direcció, el caldo de cultiu de les arts escèniques a Manresa bull de creativitat i de talent. És actuar a casa però en paraules majors, és actuar al lloc on ara és punt de referència de tota la Catalunya central en quant a teatre i és magnífic que s'aposti per la gent de casa, que costa molt igualment de treballar i el fet de poder apostar per la gent de casa penso que és una cosa digna de mirar i de la que jo sobretot estic supercontent que s'hagi comptat amb mi. La programació del Cursal en aquesta nova temporada recull el resultat del treball dels artistes del territori amb 19 espectacles del total d'una 50 amb ADN manresà. Alternança de govern a l'Ajuntament de Súria després de 16 anys d'hegemonia socialista. L'alcalde sorienc Josep Maria Canudes és l'entrevistat d'aquesta setmana. Passada al paper de procreadora i mestressa de casa al qual havien quedat relegades les dones durant el franquisme, a desenvolupar un rol de persona activa realitzada tant en l'esfera privada com pública i en paràmetres d'equitat respecte al sexe masculí, no ha estat un camí de roses. Els canvis culturals no es fan d'un dia per l'altre en una societat patriarcal com la nostra. Mercè Rossich, Sílvia Gratacós, Àuria Caus i Olga Sánchez són 4 dones, regidores a l'Ajuntament de Manresa, que surten cada dia al carrer per fer una feina que té una transcendència pública. El paper de la dona continua estant en un segon pla, desenvolupant un paper d'actor secundari imprescindible per a l'èxit del paper protagonista, però encara lligat a moltes voluntats masculines. Són elles l'excepció que confirma la norma general d'una situació de desigualtat social? Volem parlar d'igualtat i podem fer-ho en molts aspectes, afortunadament. La realitat és una, en un planeta poblat per una majoria de dones, perquè l'estadística real no es tradueix a la vida pública. I en política, les dones estan al lloc que els correspon? Públicament no es veu, però jo crec que la dona té un paper molt important en aquest àmbit polític, no? Perquè fa moltes coses que certament no les veiem reflectides amb grans càrrecs o amb dones que puguin tenir grans fets públics, però en realitat fan una tasca en segon nivell molt important, no? Aleshores sí que trobem això, potser poques polítiques o poques dirigents esportives o poques persones que siguin presidentes de govern o tal, però en canvi jo diria que hi ha tota la part de dona que està fent molt en feina, diguem, gràcies a que aquesta persona que està davant, que és un home, pugui realment fer la seva tasca. Aleshores, no reflexa, però hi és el treball polític de la dona al darrere. Home, l'esfera pública encara no es tradueix, és evident, una mica per les complicacions que comporta tot plegat, compaginar les tasques, les obligacions familiars amb la feina i les obligacions que comporta estar a l'esfera pública. Això una mica al dia a dia, a tot arreu, reflexa
que les persones en concret no predomina precisament la dona amb elles. Sí que és cert que hi ha hagut un avanç en els últims anys, però si ens fixem en l'esfera privada, que és d'on jo vinc professionalment, costa molt que segons en quins estaments organitzatius trobis dones en llocs de treball on es prenen decisions. Jo crec que les dones tenen representació en estaments organitzatius de mitjos, però quan passem a esferes de direcció queda relegat el seu paper i queda en un segon pla. I és que, tot i que està escrit negre sobre blanc que les dones i els homes tenen els mateixos drets, que les dones estan al carrer, a l'escola i al treball, també és veritat que aquests paràmetres són satisfactoris sempre i quan es comparen amb el passat. Però què passaria si es fes una anàlisi detallada cenyint-nos al present? Com es corregirien els desajustos? L'aplicació de mesures correctores per decret ha estat molt qüestionada i moltes de les principals beneficiàries no n'estan del tot a favor. Jo crec que les persones, tant homes com dones, si assolim un càrrec, doncs és per la vàlua que tenim com a persona, no indiferentment de si és home o és dona. Per tant, tant seria que hi fossin tot homes però bons com que fossin tot dones però bones. Jo crec que avui el que cal és que hi hagi homes, hi hagi dones que valguin i que, per tant, aquests homes i dones que valguin ocupin el lloc que es corresponguin, però no per llei. Sí que potser és veritat que això ajudarà o ajuda a que d'entrada ja hi hagi una mica aquesta consciència de comptar amb la dona, però no perquè la llei ho digui, sinó simplement perquè la persona valgui. I si hi ha més dones que homes, doncs més dones que homes. Si la dona hi ha de ser en un lloc, ha de ser perquè hi val, perquè hi té ganes, igual que en el cas dels homes, no hi ha d'haver cap tipus de distinció. Per tant, tampoc havia d'haver cap tipus d'obligatorietat. Però el dia a dia ens fa topar amb una mena de masclisme socialment acceptat que porta la dona a explotar al màxim les seves potencialitats com a individu, pertanyent a una societat per poder accedir-hi, mantenir-s'hi i prosperar. Nosaltres hem de fer-nos valer i hem d'ocupar aquests llocs de treball de responsabilitat tant en l'àmbit privat com en l'àmbit públic perquè són persones preparades, perquè són persones capaces de gestionar, d'assumir responsabilitats i de prendre decisions, no perquè una llei ens obligui a que tinguem una participació en segons quins àmbits o en segons quins consells. La dona aspira a ser igual que l'home, però la realitat és que és diferent. Quins són els trets que diferencien les unes dels altres? Jo crec que la dona és més intuïtiva. Aleshores, aquesta intuïció fa que s'imprimeixi un caràcter diferent a l'hora de gestionar les seves àrees de responsabilitat. Sí que és veritat que segurament els homes són més pragmàtics, però les dones donen una visió diferent a les coses, no? Poder una visió, diguem-ne que els homes poder pensen més amb el cap i les dones pensen més amb el cor. Un major o menor grau de sensibilitat a la percepció i el tarannà és allò que distingeix la feina entre les persones d'un i altre sexe? De la meva experiència una mica, al final sí que hauria de dir, o veig, no sé si és casualitat o és que és així, que sí que la dona té una especial entrega, com tu dius, inclús de passió quan posa una cosa, que no dic que en el cas dels homes no hi sigui mai, probablement hi és, però jo crec que és un tema una mica més femení i que ho porta la mateixa condició femenina. Sí que en realitat podem dir que la dona té un altre tipus de sensibilitat, potser té un altre tipus d'astúcia, té un altre tipus de perspectiva de les coses, a vegades diferent a la de l'home. Potser l'home és més pràctic, la part pràctica de l'home penso que és molt positiva, però aquesta part també potser més sensitiva de la dona també pot ser molt positiva. Aleshores sí que pot donar una mica un to diferent, però a vegades més que ser home o dona és factors més de personalitat, de com és l'home o com és la dona. Parlem majoritàriament de la presència de la dona a l'esfera pública durant l'etapa laboral, però al final d'aquest esforç, com afronten dones i homes la darrera etapa del seu cicle vital? Jo diria que les senyores són o som un punt més independents, tenim més autosuficiència,
actualment i la bellesa que tindrem en el futur potser serà més equiparable, però ara encara les senyores són més autosuficients, vull dir, han cuinat tota la vida, s'han encarregat de la llar, entenc que són més valentes per afrontar l'envelliment i soles, que no pas un senyor. Una manera de ser i de comportar-se des del primer fins al darrer dia davant les situacions quotidianes. Així és com es defineix la lluita feminista que encara avui es rebel·la contra les injustícies, educa les noves generacions en paràmetres d'igualtat i parla en femení sense complexes. Fins a 14 dotacions dels bombers es van desplaçar fins a una indústria situada al polígon industrial de Salelles, on un home hi va calar foc aquest dimarts. S'ha declarat un incendi dins aquesta nau que fabriquen gasos tèxtils. Ha propagat, hi ha una superfície d'uns 650 metres quadrats aproximadament de nau. Sorgit de les eleccions municipals del passat 22 de maig. Nosaltres hem de fer-nos valer i hem d'ocupar aquests llocs de treball de responsabilitat en l'àmbit privat com en l'àmbit públic perquè són persones preparades, perquè són persones capaces de gestionar. I ha propagat el que és el 50% de la nau. Part de la coberta ha estat col·lapsada i ha caigut i la resta de l'estructura està bé. Les treballadores van veure com l'autor, exsoci de l'empresa, calava foc a les instal·lacions després d'haver amenaçat i ferit d'un tret l'actual propietària de l'empresa dedicada a la fabricació de gasos estèrils. Analitzem en quin nivell es troba la projecció de la dona a l'esfera pública i ho fem amb 4 dones que prenen decisions. Mercè Rossich, Sílvia Gratacós, Àurea Caus i Olga Sánchez són les 4 regidores de l'equip de govern